Bon dia, idò. Aquest fòrum ofereix tallers, conferències i presentacions orientades totes elles a fomentar la inserció laboral dels estudiants universitaris, però també dels titulats. Però sobretot és un espai de trobada entre empreses i futurs treballadors, perquè aquí tothom que vulgui pot presentar-se i entregar el seu currículum a una de les més de 20 empreses que participen d'aquest fòrum. No fa falta ser titulat, el que s'hi demanen les empreses, però, és que les persones que s'ofereixin per començar a fer feina amb elles hagin superat ja l'equador dels seus estudis. Programadors informàtics o titulats en la doble titulació de grau de Dret i Administració d'Empreses són alguns d'aquests perfils que s'estan cercant avui en aquest fòrum de l'ocupació. Ja fa 9 anys que la UIB l'organitza. Enguany s'espera que passin per aquí un milenar de persones i entre les empreses n'hi ha moltes de repetidores, algunes fins i tot que hi participen des del primer any. Asseguren que aquesta és una experiència molt positiva que dona molt bons resultats perquè gent que han contactat en aquest moment de fer feina amb ells en contractes de pràctiques i finalment ha acabat formant part de les seves plantilles. Però tot comença amb un currículum, a l'elaboració d'un currículum competitiu, i aquí també hi ha espai per conèixer com fer-lo. Centenars de currículums circulen avui per l'edifici Gaspar Melchor de Jovellanos de la UIB. He pogut entregar per ara 3 o 4 i bé, encara me queden un parell. Informar-me un poc que m'orientin per les possibles sortides laborals que puc tenir, perquè clar, la cosa està un poc difícil. És la primera passa d'estudiants universitaris i titulats per entrar en contacte amb el món laboral. Busco en el futuro trabajar en lo que me he formado y creo que una experiencia previa durante el grado o en las prácticas me va a hacer mucha falta. I aquest és l'objectiu principal del nou fòrum de l'ocupació de la UIB. Pensàvem que un universitari no hauria d'acabar les carreres sense haver tingut una experiència dins una empresa i trepitjar i viure el dia a dia de l'empresa. Una quarantena d'empreses i entitats participen avui al fòrum i assisteixen perquè saben que aquí trobaran el perfil que necessiten. Si pot ser el doble grau d'AD i de dret, perfecte. Per temes de pràctiques i poder començar, diguem, en el món laboral i conèixer el món de l'advocacia. I com que cada vegada es fa més palès que trobar una feina és ja una feina en si mateix, aquí els joves es poden orientar i conèixer com s'ha de fer perquè una empresa es fixi amb tu. Sobretot que tingui uns mínims de coneixements per tal d'anar-lo formant dins l'empresa, però inicialment l'actitud i les ganes. El conseller d'Economia i Competitivitat, Joaquín García, ha inaugurat el fòrum i ha valorat la confiança de les empreses amb els universitaris. De sus estudiantes de carrera universitaria que van a acceder a puestos importantes y que van a de alguna forma desarrollar proyectos importantes en la empresa, ponerles en momentos como esto en sintonía es muy importante. En aquesta nova edició també hi ha hagut espai perquè les empreses es presentassin als estudiants, també tallers d'emprenedoria o conferències. El fòrum continuarà oferint el seu espai a empreses, estudiants i titulats fins a les 7 del capvespre. L'activitat a l'edifici Gaspar Melchor de Jovellanos de la UIB continua fins les 7. Queden per davant gairebé 5 hores de tallers, activitats, conferències i els mostradors de les empreses continuaran oberts perquè tothom que vulgui s'atraca i els hi deixi el seu currículum. Ara mateix a l'aula hi ha una conferència sobre els avantatges, com cercar el secret dels avantatges en la recerca d'oportunitats professionals.